Roger, participant dels CDRs de Sants, què són aquests comitès de defensa de la República? Jo t'ho explicaré molt fàcil. El primer reflex que vaig tenir d'això va ser el 31 de setembre passat. Jo vaig anar al meu col·le i vaig veure un grup de veïns reunits, veïns de tot tipus. Hi havia gent gran, gent jove, hi havia homes, dones, hi havia gent de procedències diferents, hi havia gent de tot l'espectre de la societat. I és gent que s'estava organitzant assembleàriament per protegir el dret a vot, tant dels votants del sí com del no, evidentment, i que ho vam fer. Veu protegir que es pogués votar l'1 d'octubre. Vam protegir els col·legis i vam permetre un dret que, de fet, ens l'hauria de proveir l'Estat, en aquest cas, i que no ho feia. I, per tant, diguem que nosaltres som els últims responsables de defensar els nostres drets com a persones, com a individus, no com a CDR, sinó com a veïns. El CDR és Kale Borroka? No. Són violents? No és Kale Borroka. De fet, Kale Borroka en basc vol dir lluita de carrer. Nosaltres fem una lluita de carrer no violenta, evidentment. Aleshores, és que crec que és ridícul haver-ho d'aclarir, perquè l'evidència parla per si mateixa, però com que veiem gent... Ho acabem d'escoltar. Quan veiem aquests vídeos jo penso que alguns haurien de cancel·lar la seva compte a Netflix, perquè sembla que acaben confonent algunes sèries de ficció amb el que passa a Catalunya, o potser visiten poc Catalunya, o quan la visiten estan en uns àmbits molt concrets, però la veritat és que aquí el que jo estic veient, el que jo he anat veient els mesos, i jo òbviament només parlo pel CDR de Sants, perquè és el que jo conec, el que jo he estat veient és una cosa meravellosa. Jo tinc un background humanista, em dedico al creixement personal, i jo el que he vist és que moltes persones d'ideologies diverses, d'àmbits diversos, d'històries diverses, persones que inclús costa de veure en la societat interactuant, perquè venen d'orígens molt diversos, parlen, expressen les seves opinions, les contraposen, debaten i assumeixen acords i decideixen sempre adherint-nos, a més, per exemple, ens adherim amb la filosofia d'en Peu de Pau totalment, és a dir, com deia el Quico Sallés, sempre des d'uns principis no violents, posar-nos d'acord per veure com ho podem fer per preservar i augmentar els nostres drets socials, humans, cívics, polítics. I esteu coordinats, tots els CDRs? No hi ha una estructura pròpiament... És una organització... És que inclús el fet de parlar-ne com a CDRs o com a organització a mi em sona una mica estrany, perquè al final el que són realment són ciutadans. Ciutadans que han arribat a cert nivell de consciència en el qual han entès que la política no és una cosa que tu delegues amb un vot cada 4 anys en unes institucions, sinó que la política és una faceta de l'individu. I que si no ets tu com a individu el que lluita per defensar uns drets que s'han de defensar sempre, perquè hi ha poders que pretenen sempre retallar-los, si no és l'individu el que es fa responsable dels seus drets cívics, socials, polítics, de poder votar quan ho vol fer, per exemple, no ho farà ningú. Però esteu organitzats d'alguna manera? Sempre que s'ajunta un grup de persones, inclús per anar a sopar amb amics en un restaurant, hi ha d'haver certa organització, no? Quedem a tal hora, fem tal cosa, és evident. Evidentment hi ha una organització bàsica, però vaja, no són secrets. Qualsevol persona que vulgui pot venir un dijous a Plaça de Sants, que és on fem l'assemblea oberta, i veurà que és una organització en forma d'assemblea, i entre CDRs, òbviament, amb els CDRs que ens toquen de prop, si es fa una iniciativa i nosaltres hi concordem, es decideix adherir-nos-hi. També ens hem adherit a moltes altres lluites socials, perquè bàsicament els CDRs pretenen construir la república, però òbviament des d'un eix social. Ara, per exemple, s'està parlant de l'operació tornada, de què passarà en aquesta operació tornada de Setmana Santa, de si es faran aixecar barreres o els peatges es bloquejaran. Això s'està organitzant d'alguna manera? Jo el que et puc dir és el que he llegit pels mitjans, perquè a Sants no ens toca cap frontera de país, per tant no hi ha cap iniciativa d'aquest tipus. La veritat és que cada CDR és autònom i, a més, jo crec que té certa lògica que sigui així, perquè cada territori té les seves peculiaritats, hi ha situacions que es donen en una part del territori i en una altra no. Per tant, sí que hi ha certa comunicació, evidentment, o, per exemple, quan hi ha una vaga general, és evident, no? Tots els col·lectius, associacions, partits, tothom, sindicats, tothom es coordina d'alguna manera, però no hi ha com un jefe supremo del CDR i llavors una piràmide. I a més jo crec, parlo per mi almenys, jo crec que no hauria de ser així. Jo crec que és molt bo que estiguem començant
Això que et deia, no? A prendre'ns la política com una part de la vida de l'individu i participar-hi activament perquè està vist que quan ens desentenem una mica o ens acomodem, no? Ja ho farà algú altre, el que fa aquest algú altre normalment és pels seus interessos privats, no pels interessos de tots. Les acusacions de violència cap als CDRs han estat aquestes que hem escoltat, però tan greus que fins i tot hem sentit Pep Guardiola, Pilar, l'has sentit aquesta setmana, que deia que ha hagut de sortir en una roda de premsa a Anglaterra dient que ni són comandos, ni són violents, ni són Calebo Roca. Perquè hi ha un esforç molt important. L'Estat ha fet una cosa brutal, que és escapçar o intentar escapçar el lideratge polític, escapçar el lideratge social, Assemblea Nacional i Òmnium, i, per tant, en conseqüència, creure, i, òbviament, intervenir les institucions catalanes, i creure que, en conseqüència, jo havia acabat amb tot. I apareix un fenomen d'autodefensa ciutadana, pacífica, no violenta, que se li escapa de les mans. Clar, dir-ho així, estem parlant de grups de ciutadans i de veïns que prenen la decisió de defensar drets fonamentals de manera pacífica, queda molt bonic. Si dius Comando Calebo Roca, queda d'una altra manera. I, per tant, què estan fent? Tenen molta feina. O sigui, tenen molta feina per criminalitzar aquest moviment, perquè els hi costa molt. Però van afegint, és la postverdat, o directament, diguem-ne, és la mentida, creada per un relat d'estat, com ho han fet en tot el tema català, per desvirtuar l'aspecte positiu que els CDR tenen, que és una defensa veïnal. De tota manera, tot això no és nou. És a dir, la plantilla de l'atac polític i jurídic respon a la plantilla basca. I això ho estem veient des de la dispersió dels presos a la creació d'uns relats determinats i ja comencem a veure les interlocutòries de Llarena tots els elements que podrien incórrer o que podrien suposar una virtual il·legalització, per exemple, de l'Assemblea Nacional Catalana o Òmnium. De fet, s'han apuntat als aspectes concrets que delimiten la tipificació d'una associació il·lícita d'acord amb el Codi Penal, tal i com feien en el seu temps les interlocutòries a Euskadi respecte a moltes organitzacions com coordinadores o associacions de defensa dels presos polítics, etc. I identificar Calebo Roca és un concepte senzill, sobretot a l'hora mediàtic de crear un marc de concepte a la resta de l'Estat. Si tu ets una persona a Segòvia de 48 anys, si em permeteu, i tu estàs mirant la tele a Segòvia després de dinar i el dissabte a la nit veus l'informe setmanal i veus i llegeixes els mitjans d'allà i el que diuen els d'allà i com es transmet la informació d'allà, és lògic que tu surtis odiant a la gent que està per Catalunya. A la gent que està per Catalunya en general. És a dir, es crea un relat d'una sèrie de gent que es dediquen a tallar carreteres, que actuen com a comandos distrets, es refereix a una etapa negra i fosca del que és la postdictadura, la transició i la posttransició, com és la banda terrorista ETA, etc. Tots aquests CUM, tots aquests detalls que es van perfilant, tots aquests comentaris, tota aquesta manera de disfressar, definir i descriure la realitat, implica, en certa manera, que es creï aquest relat aplicant la mateixa plantilla. I sobretot dirigit a un públic captiu, que està predisposat ja a escoltar-ho, això. No oblideu una cosa important. Al principi de tot el moviment, de tot el procés català, el 9N, totes aquelles èpoques, recordareu diverses declaracions de ministres, no parlem de qualsevols, dient que això era igual que ETA, que això era pitjor que ETA, perquè aquí no hi havia violència. Per tant, què han fet? Com que el problema principal que tenim amb el tema català justament és que és un tema pacífic i com combats amb repressió el pacifisme, inventem-nos la violència. És la creació d'un relat damunt d'un relat, sempre amb la plantilla basca, certament. I, a més, en el subconscient col·lectiu espanyol, si ens assemblem amb els bascos, immediatament ens recordem d'atemptats, de no sé què, i ja està, no? Amb tot això, Roger, cap a on va el moviment dels CDRs? Es preveu una temporada de protestes al carrer? No t'ho puc respondre, perquè ja et dic, el funcionament dels CDRs és molt orgànic, és molt espontani. Hi ha iniciatives que apareixen amb un CDR d'Alcarràs, per exemple, i llavors amb un d'Amposta li sembla bé seguir aquesta iniciativa. Vull dir que no és una cosa... Tampoc hi ha una comunicació directa entre tots els CDRs, per tant, jo el que sí que sé és que aniran a la defensa de la República amb els valors republicans, i precisament el que volia dir respecte a això és que si com a poble hem tingut la capacitat d'il·luminar Barcelona de nit amb els nostres mòbils o de fer una via catalana de 400 quilòmetres de punta a punta, o hem sigut capaços de fer aparèixer urnes màgicament perquè tothom pogués votar,
crec que és gràcies precisament a que en comptes de respondre des de la ràbia, cada vegada que hem sentit ràbia perquè hem sentit vulnerats els nostres drets, ens hem sentit trepitjats o humiliats directament, en comptes de fer això, hem tingut, i a mi això em meravella, i vull agrair-li al poble català, de fet, hem tingut la intel·ligència emocional de transformar aquesta ràbia en coratge i en força creativa. Si algú es pensa que abandonarem la força creativa per la força de la destrucció, és que no acaba d'entendre quin tipus de república estem construint.